La plataforma en defensa de l'Ebre dona per acabada la confrontació amb el govern català després que hagi modificat el decret que permetia dur a terme la interconnexió de xarxes i que s'hagi derogat el Reial Decret que permet portar aigua de l'Ebre fins a Barcelona. De fet, la plataforma ofereix al govern la seva col·laboració per a solucionar els problemes hídrics de Catalunya. Ara bé, la plataforma ha deixat clar que continua la lluita en defensa del territori i que no acceptaran una interconnexió de xarxes. En aquest sentit, la plataforma ha mostrat la seva preocupació pel projecte de la dessaladora de Cunit, a la qual ha fet referència el govern en els darrers dies. Una dessaladora que abastaria tant la xarxa ATL cap al nord com la del CAT cap al sud, però la plataforma ha advertit que amb una obra menor es podrien interconnectar les dues xarxes. Per aquest motiu, el portaveu de la plataforma en defensa de l'Ebre, Joan Antoni Panisello, ha denunciat aquest projecte i ha assenyalat que no l'aprovaran si no reuneix les característiques tècniques que garanteixin que aquesta dessaladora, junt amb processos de depuració, recuperació i en aportacions d'aigua dels pous de Tarragona i Reus, serveixi per a descarregar la canonada del CAT. Diuen que aniria cap al sud i a l'hivern aniria cap al nord. Això els permet també bombejar les dues tomes a la vegada, o sigui, fer aportacions d'aigua a les dues conques a la vegada. Però, clar, això molt possiblement, fent-se una obra menor, dins de la saladora se podria convertir en una interconnexió. Encara que som conscients de que per aportar aigua de l'Ebre, encara que sigui a través d'aquesta saladora, a l'àrea metropolitana de Barcelona, faria falta un altre decret de modificació de la llei 1881. Nosaltres, aquesta saladora, no la veiem bé, la denunciem i sempre direm que no, a no ser de que aquesta saladora, i això volem que s'entengui, servisca per a que, juntament en processos de depuració i processos de recuperació i en aportacions d'aigua dels pous de Tarragona i de Reus, servisca per a, d'una vegada per totes, descarregar d'aigua el Consorci d'Aigua de Tarragona. Però, clar, això s'hauria de fer tècnicament de manera que fos irreversible. Per a que se pugui acceptar la dessaladora de Cunit, el que s'ha de fer és desvincular-se de les instal·lacions que hi ha ara, tal com estan ara configurades. A veure, això és una idea molt general, s'ha d'estudiar, però algun dia o altre s'ha de començar a contemplar. Vull dir, si la dessaladora de Cunit serveix per aportar aigua, juntament en altres mesures, com els pous, depuració, etc., al Camp de Tarragona, evidentment, el CAT s'ha de fraccionar, vull dir, no pot ser tot una tuberia, per dir alguna cosa, des de Cambrils fins a Tarragona, vull dir, llavors no hi ha cap problema. Però l'aixeta de l'Ebre s'hauria de tancar allí. Per la seva banda, el també portaveu de la PDE, Manolo Tomàs, ha remarcat que donen per acabada la confrontació amb el govern català i que ofereixen vies de diàleg i col·laboració per a solucionar els problemes hídrics de Catalunya. Ara bé, ha deixat clar que no baixarà la guàrdia i ha reclamat al govern català que reflexioni, tot apuntant que en moments de crisi ha optat per tornar a l'antic model del transvasament i s'ha fet palès que la nova cultura de l'aigua no està gens consolidada. Està clar que la nova cultura de l'aigua no està gens consolidada i, per tant, això s'ha de treballar en positiu perquè la nova cultura de l'aigua i la gestió sostenible de l'aigua sigui una realitat i deixéssim d'una banda ja els trasbassaments. Llavors, hem passat un moment de crisi i se podia haver aprofitat per part del govern per tirar endavant, per accelerar totes aquelles coses que ha estat treballant durant aquests 4 anys, però en canvi ha optat per tornar al model antic de trasbassaments. Així mateix, Tomàs ha demanat a la classe política que abordi el debat sobre els cabdals mediambientals de l'Ebre, ja que assegura que fins ara tant el govern català com l'espanyol s'han centrat en el repartiment de l'aigua i no en la necessitat del riu. Tomàs ha apuntat que és necessari regular, modificar i rediscutir tots els projectes de regadiu i també els canals com el Xerta Sénia o el Segarra-Garrigues. Tot i que creiem que la confrontació amb el govern català en el que fa referència a la interconnexió de xarxes creiem que la podem donar per acabada, el que no donem per acabat en absolut és la lluita per la defensa del riu i per la defensa del territori. El tema del cabal mediambiental és clau. És necessari que s'aprofiti aquest moment per abarcar un cabal mediambiental. És que és importantíssim que es marqui un cabal mediambiental. Quines són les necessitats del riu, el tram final del riu? Perquè el debat que està situant el govern català i el debat que està situant el govern central és el repartiment de l'aigua. S'han situat en el debat del repartiment de l'aigua, no en el debat de les necessitats que té el riu per a mantenir el seu bon estat i per a mantenir el futur de les Terres de l'Ebre. S'han de rediscutir i s'han de modificar els canals, ni telescòpics ni res.
Estos canals són per a trasbassar. La xarxa Sénia és per a trasbassar el País Valencià. I si no, la senyora Espinosa ens ho recordarà d'aquí poques setmanes. I el Segarra-Garrigues és per a trasbassar Barcelona. Estos canals són una estafa a la societat. No són per a regar, són per a trasbassar. Estos canals tenen que modificar-se i s'ha d'adaptar l'estructura del rec a la configuració del territori. Per a regar l'Oeix i el Montsià no fa falta un canal. D'altra banda, la PDE ha qualificat de detall de mal gust que el president de la Generalitat, José Montilla, vingués aquest passat dissabte d'amagat a Tortosa. I també ha anunciat que el proper dia 12 de juliol, a la plaça del Mercat de Tortosa, es farà una festa popular i social per celebrar la derogació del transvasament a Barcelona.